Este matí, com a regidor de serveis urbans, he compartit un esmorzar de Xermanor en els amics de la falla de Sants Patrons, una falla amiga on la veritat és que he sigut rebut d'una forma molt amable, molt simpàtica, ja que també he sigut protagonista del seu monument fallero. Com jo dic sempre, la falla és sàtira, la falla és crítica, i els polítics, quan ens fiquen en la falla, és perquè realment ens ho mereixem per qualsevol tipus de motiu.